Javier Pérez de Arévalo és un dels 6 faroners que queden a les Balears. Té 55 anys i en fa 30 que té cura dels llums que orienten i guien els navegants. La seva feina ha canviat molt en aquest temps. Abans estava 24 hores pendent de la llum dels fars. Ni dissabte ni diumenge no podies anar a un cine, estaves sempre agafat al far. Ara s'ocupa del manteniment dels fars, les balisses i boies de Mallorca, amb un horari fixat. Era un mode de vida. De fet, quan surts del far, te sents molt raro, tardes molt en adaptar-te a la vida normal. Pérez de Arévalo ha presentat avui aquest llibre que recupera la història dels 3 fars de la Dragonera i les vicissituds de les famílies que els habitaren. En momentos muy dramáticos de naufragios en los que ellos han ayudado a socorrer a los náufragos, me estoy refiriendo también incluso a la pérdida de familiares en el mismo faro. Aquest altre llibre, A la llum del far, reuneix en format còmic les històries de fins a 13 faroners de les illes. Les dues publicacions han estat editades per l'autoritat portuària de les Balears. Des de fa un any, aquest organisme està redactant un pla d'usos pels 34 fars de les illes. Si necessiten, que el dobrin, que se cuidin i que tinguin una activitat. El 2018 es preveu tenir ja enllestit aquest pla, que podria incloure propostes com la creació d'una xarxa d'albergs als fars de Menorca.